Anem a començar l'acte. En primer lloc, moltes gràcies, Pepe, per reconegut de fer-nos companyia i contar-nos les coses que queden convenient. I a vosaltres, gràcies sobretot per la visita i compartir tot aquest temps en companyia nostra, però penso en una cosa importantíssima, única, i penso que probablement no es pugui repetir, ja que podem gaudir i podem estar satisfets de la visita que avui tenim. No, ho posem ahí. Per a mi és un plaer i un goig, solemnement no us podeu imaginar, de quina forma està, poder-vos presentar a aquesta personalitat. Que així, quan la vegeu, té 90 anys, una lucidesa mental, que ara en seguida podreu tenir-nos, i que, ara després, contant-nos les seves pròpies experiències, comprovareu que és una persona real, amb les seves idees. Ell, de jove, era voluntari a la Guerra Civil, després va pertànyer a les Brigades Internacionals, estigué en el port d'Alacant, d'allí estigué en el camp de concentració dels Almendros i després en Albatera, a continuació estigué en la presó segura, en el model de València, i allí li tenen un de guerra i el condenaren, com era normal, a 30 anys per adhesió a la rebel·lió. Com vegeu, ell físicament, mentalment se'n contra estupendament, ell sol vindre a freqüentment ací a Cent, a Càcer, a València, en general a Espanya, perquè habitualment li fan una quantitat d'homenatges que no podem imaginar. Els últims que li han fet la universitat l'any passat en un congrés d'història, el congrés de diputats, van parlar també de nosaltres, i està constantment sol·licitat per associacions de tipus històric, de tipus civil, constantment per a reconèixer tota la seva tasca que ha fet en aquesta vida en prou de la llibertat o en prou de la democràcia. És don José Almodévar, veí del Càcer, com he dit, 90 anys, i que realment ens va impressionar en totes les seves vivències. M'ha contat abans que ell, més que exposar les seves pròpies vivències, li agradaria, si és possible, que entre vosaltres li feu preguntes. Aquelles coses que cregeu convenients o tingueu interès en per saber, ell molt gustosament les contarà. Perquè si li deixem parlar, jo el conec. Si deixarà parlar, i estarà 1 hora, 2 hores, 3 hores, i no n'hi ha Déu que el farà parlar. Per tant, és important que tinguem en compte això. Aquelles coses que pensem que siguin del nostre interès, l'estància de l'Albatera, la presó, les brigades internacionals, la guerra, tot això, pregunteu-li que ell, molt gustosament, i veurem en quina elegància contestarà. Bé, després de fer aquesta introducció, Toni és un company meu del Càcer, un investigador. Ell està portant una tasca d'investigació ja fa 7 o 8 anys sobre la repressió franquista, sobre la història civil i militar del Càcer. Està a punt de publicar un llibre a la universitat. I, és el que serveix d'enllaç, com diguem, no? L'exe d'unió entre el PPP i Espanya, pràcticament, és tal. Ell de vegades va a França a portar-lo a posta, a congressos, a simpòsiums, a encontres que n'hi ha habitualment en Espanya, i realment és una cosa d'agrair. De manera, Toni, moltes gràcies per la teva oferta, perquè si avui el PPP està així és perquè també ho dic l'altre dia, i lamentant-ho molt, no han tingut temps per fer-ho millor. És un acte senzill, un acte entranyable, un acte en què anem a reconèixer tot el que ha fet el PPP, i realment, si es presenta una altra ocasió, ens comprometem a fer-ho a l'espera. Per tant, jo començaria ja, el Carneu, el PPP, que començarà a parlar-nos una miqueta de la seva joventut, per què se n'anà a la guerra voluntàriament, què és el que passa, perquè era massa jove, li digueren que no podia estar, i li digueren, torna't a casa, què és el que passava en el front, en quin front estigué, en fi, parla unes cosetes i així no veurem. Oi, pues, primerament n'hi hagueren alguns del poble que se n'anaren en la columna Germanies, els primers dies d'agost del 36. Jo, com sabia que estava en Elxell, pues me n'ania a Germanies. I me diuen, però quina edat tens? Dic, 10 anys.
Diu, pues tu no, a casa. A casa? Bien. Jo pues me'n torné a casa, però com era nascut en Marsella, en França, pues ningú podia saber realment quina edat tenia. Com que anava al casa, el tio Martínez de Formiga, que era el secretari, i diu, vostè podria fer-me un certificat com el que tinc de 10 anys? I com estava mon pare davant, diu, Vicent, tu saps el que... Diu, fes-li, no t'apures que no mourà. I em va fer el certificat de 10 anys. Ania la columna comunista i seu Uribe. I me diuen, no, no podem agarrar-te perquè ja no tenim ni armes ni res. Diu, però si vols, vés-te'n als Dominicos i allí està formant-se la columna Pablo Iglesias, el Partit Socialista. Entonces ania allí i m'agarraren. I d'allí, pues, vaig eixir pel Calfrente el dia 13, el diumenge 13 de setembre del 36. I vaig estar, pues, 11 anys, 11 mesos. I al cap de 11 mesos me tiraren fora perquè no tenies 18 anys. Però és perquè no m'agradava el que alguns oficials feren, perquè el comandant que teníem ja era... tenia que haver portat la Creu Negra perquè en temps normal havia mort un soldat, era teniente, i en temps normal havia mort un soldat, i jo ja no podia tragar d'això. I un dia estàvem en la tercera secció, estàvem jugant fent teatre, i veu i diu, José Almudévar, ahí te demanen. Com que vaig ser jo, i dic, què passa? Diu, ahí estan els oficials que volen entrar en una casa, fer-se la casa per quitar-se dels llits i volen tirar fora les 3 dones que n'hi ha. Dic, això van fer els nostres oficials? Com que ani i vaig veure, i quan t'aplega estaven les 3 dones plorant. Hi havia l'abuela, la mare i la filla. I la filla estava encinta. Jo quan vaig veure això, és dic als oficials, vostès ahí no entren, vostès fora, si dones ahí. I van els oficials i diuen, i a tu què t'importa? Dic, a mi què m'importa? Doncs ja ho veurà. I al que vingui a buscar-me, dic, vés a buscar la patrulla. Ve la patrulla i dic, al cabo, dic, estos oficials volen entrar ahí. Si n'hi ha uno que entra, vine a avisar-me, si no ho pagaràs tu. Com que al cap d'una hora per ahí, veu les tenientes. I diu, està el Almudévar? Com que em miren a mi, diuen sí. Vaig i dic, què passa? Diu, és que puc quedar-me amb vosaltres? A poder. I entonces vaig comprendre el que passa. Però això ho tenia que haver fet el comissari. I el comissari, quan el va veure, perquè estaven els oficials també, se l'ha reat i es camufla. Però quan jo l'havia vist, al l'endemà ania el capità, dic, vull que anar a veure el comandant. I el comandant i el capità dic, però per què vols veure el comandant? Dic, pues passa això i això. És algo serio, li dic. I diu, i què és tan serio? Dic que el comissari té que anar fora, perquè no ha fet el seu treball. Diu, sí que és serio. En fi, anar ell, diu, aniré jo per tu, vols? Dic, pues vaig a vostè. D'allí 2 hores en quida i diu, l'oficial ja està fora. Finalment, resulta que aquest comissari l'havia posat el comandant i el comandant l'havien fet teniente coronel i jefe del sector. I anar i avisar a Indalecio Prieto, que era el ministre de la guerra, i com encara no tenia 18 anys, em tiraren fora. Però, en fi, vaig tornar a moure i vaig estar uns 6 mesos de sargento instructor Pasquintos del 40, que he nascut en l'any d'Enel, igual que jo. I al moure'ls, quan hi havia d'Alcàsser, i per cert vaig treure un ferit de Picassent, me n'anir a la 28 divisió. Ahir em feriren el 25 de maio, i als 2 mesos de passar fora d'això, em tiraren fora de la divisió. I m'havien enviat a casa. Però quan jo no volia anar-me'n a casa, en Silla n'hi havia una bateria internacionals i ania a veure italiana
Anía a veure el comandant, li va dir el que passava i em digué, pues sí, queda't així amb nosaltres. I entonces quan vingué la canallada del comitè de no intervenció. És a dir, que en agost del 38 Hitler li va demanar a Mussolini de fer una reunió per parlar de Txecoslovàquia. En Txecoslovàquia hi havia una xicoteta regió que hi havia més alemanys que txecos. I entonces anar a Hitler i demanar la partida eixa on estaven els alemanys. I Chamberlain i Eduard Daladier, Chamberlain era el jefe del govern inglès i Daladier el jefe del govern francès. I eren els jefes de la no intervenció. Com que anaren i digueren, bueno, pues, agarra això. Però Hitler, al veure que li ho donaven tan fàcilment, diu, sí, però és que vull Praga, perquè els canons de Praga apleguen a Alemanya. Ah, doncs agarra Praga. I una vegada digué, agarra Praga, anar ell i ocupar tota Txecoslovàquia. Era en el 38. I al veure que li donaven tot, va i es diu, bueno, doncs ara teniu que fer tot el necessari perquè tiren les brigades internacionals fora. I de forma que tiraren les brigades internacionals fora. Però, fixeu-se, les brigades internacionals eren 7 brigades, però ja no quedaven només que 12.000 de 45.000. Mentimentes que els alemanys ne tenien 15.000, entre la marina, l'aviació, la Legió Condor i els tanquistes. I tenien 2 generals en Palma, Mallorca, Goirín i Estel. I els italians hi havia un paquet, almenys 60.000 ne quedaven, en generals. Estava Gambara, estava Berlusconi, estava Coppi, en fi, un país general. Després estava la Legió extranjera, que era Milán Asay el jefe. Estaven els moros, que era Yago el jefe. I a tots ells es deixaren, i a nosaltres ens tiren fora. Claro, els que estaven en la part de... perquè era la batalla de l'Ebro, i tingué tanta por Hitler anava a retirar les forces perquè ja preparava la Segona Guerra Mundial. I tingué tanta por que és quan demanà el retiro dels internacionals. Nosaltres, al quedar-se la 129 tancats així en València, els altres mogueren antes. I nosaltres visquérem el 17 d'enero del 39 isquérem de València. I resulta que el jefe del govern francès, Daladier, i el jefe del govern inglès, Chamberlain, havien promès 2 barcos de guerra per escoltar-nos, perquè resulta que nosaltres, eixint de València, admetim, així està València i així està Palma, Mallorca. Està aixina. I al moment d'eixir, va dir que el comitè de no intervenció, que eren ells els jefes, que el comitè de no intervenció es prohibia enviar barcos per escoltar-nos a nosaltres. Com ja havien agarrat des de l'abril 38 Castelló de la Plana, doncs per allà estava tancat, no es podia passar en mar, es creien ells. I es pensaven que anàvem a passar de l'oeste cap a l'este per pegar la volta i anar a Barcelona. I al moment de moure, van i aquells diuen no enviem els barcos perquè el comitè de no intervenció ens ho prohibeix. Com és possible això? Són ells els jefes de la no intervenció. Són ells que volen enviar barcos i després diuen que és el comitè de no intervenció que diu de no enviar barcos. Ahí hi ha algo que no va. ¿Por qué? ¿Porque no podían dar la orden de recibir esos barcos? ¿O porque
por la inexistencia de dinero. No, lo que volien és que agarraren el barco i mos fusilaren a tots. A tots no mos van fusilar, però lo que passa. Claro, quan enviaren això, nosaltres mos estranyà, perquè jo estava en l'estat major del grup franco-belga en Pobla Llarga. Mos estranyà que mos acudiraven quasi poqueta nit i mos digueren als autobusos podem despedir-se de la gent del poble, s'emportar-nos rebem nosaltres. No, en seguida als autobusos. Apleguem de nit ja al port de València i resulta que no hi havia ningú per dir-nos, bueno, hace lo que siga, no hi havia ningú al barco. I el barco, en vez d'eixir a l'hora que tocava, el barco va eixir ja completament de nit. Bueno, jo com estava en l'estat major, nosaltres es quedarem en primera, però els demés es tiraven tots baix, mos estranyà, però que sabem. I resulta que com l'estat major del barco sabia que no podien passar perquè en Palma, Mallorca, mos esperava la Kriegsmarine, o sigui, els submarinos alemans i la Legió Cóndor, els avions. I estaven esperant-nos pensant-se que anàvem a passar d'oeste a este. I l'estat major digué, ahir no hi ha escapatòria. O mos agarren o mos tiren al fons del mar. Així és que anem a passar entre Palma, Mallorca i Castelló. I passarem entre Castelló i Palma, Mallorca. I resulta que hi hagué un xivatasso del Càcer, un de la quinta columna, o xaques de ferro, que anà i digué a Castelló, en el barco ixe que ha travessat n'hi ha un del Càcer, fulano i tal. La qüestió és que enviaren una nota al Càcer dient que m'havien fusilat el dia 18 de matí en Castelló de la Plana. I era per fer creure que havien agarrat el barco, de tal forma que avui en dia, i l'amic ho pot dir, que ell ha anat dos vegades, jo he anat dos vegades al port per saber quin barco era. Doncs ningú vol parlar d'aquest barco de la canalla, perquè quan aplegàvem a Barcelona i d'allí ens enviaren, a mi m'enviaren a Marsella, on estava nascut, m'enviaren el 22 a pleguir a Marsella, d'enero del 39. I allí a Marsella passava tant de jaleo que vas jo i al mateix temps que tots els de Barcelona, els de Catalunya, passaven per a França, a mi m'ocorrí d'agarrar clandestinament en un barco que m'agarrava el comandant per mediació del cònsul espanyol de Marsella. I vaig eixir el 5 de febrer del 39 de Marsella, en l'Stanwell, que era el nom del barco. I vaig embarcar a València el 7 de febrer. Ahí m'agarraren... Perdone, ¿el Stanwell es el último barco que vais a ir de Alacant? No. El Stanwell és un barco que vingué de Marsella i que... Pero no es el mateix que después vais a ir el último que... No. Creo que aquel que se fue cargado con una inmensidad de... Stanwell. Este era de Stanwell y pertenecía a la compañía Camps Argentivus. Y yo vaig desembarcar ahí, tenía que haber entrado... ¿Y quién lo había mandado? ¿Quién había mandado el barco? Ese. ¿El barco ese? Sí. Era un barco que llevaba harina y cosas de esas para la población de Valencia. O sigui, Jo una cosa que vull explicar perquè la gent, la gent jove, ella ves que parla de dues coses. Sí, és que resulta que les brigades internacionals, per mig del pacte de no intervenció, s'aconsegueixen que isquen d'Espanya. Ixen d'Espanya, i és el barco que va cap a França. El que passa és que este home, damunt, i no hi ha solament els brigadistes, està acabant-se la guerra, hi ha molta gent que està ja evadint-se cap a França, o exiliant-se. Este home li s'ocorreix tot el contrari. Està en Marsella, per mig del cònsol diu, jo tinc que anar a defensar la república. I se'n torna. Busca
de la forma que siga, un barco comercial que era de Camsa, que portava farina, i l'home este, un poc boig, en aquest sentit, una persona per defensar la república, quan tots anaven cap allà, ell se'n torna a València i me ven un barco comercial a defensar la república i abans, a baix en el port de, estem ja en febrer del 39, i ara segueix. Era el tema parlat antes abans, I quan... comentat, el tema dels quintacolumnistes, que ho ha parlat, i no sé si la gent, però almenys els joves, tenen idea del que és un quintacolumnista, o què era la quinta columna. Perquè, home, jo entenc que dona per supost moltes coses, però la gent que està escoltant, sobretot els xicots, la quinta columna no sé si tenen clar el que és. Està preguntant el director de l'institut que expliqui, sobretot per la gent jove, què s'entenia per quinta columnista. La quinta columna eren els fascistes que treballaven amagat en retaguardia i en vanguardia, hi havia tot. Perquè el que passava en maio del 37 en Barcelona, n'hi havia de la quinta columna, n'hi havia mesclats ahir que se feien passar per anarquistes. Eren espies. De fet, així en la República, estem en València, però també passa en Barcelona, s'assassinar molta gent de dretes per part dels republicans, d'una forma ni xuí ni res, per això dic assassinar, encara que ideològicament pugui estar a favor de la república, però la realitat és ixa, ni se va fer xuí ni res, cosa que Franco sí que feia xuïns, també totalment adulterats, totalment sense ninguna garantia, brutalment ha dit, però que en aquest cas ni això se va fer. Traien gent que es tancaven a la càrcel o es traien de casa, per què? Perquè era gent terrateniente, gent diríem rics, de cares més joves, que estaven treballant, arreplegant diners, organitzant-se per recolzar el franquisme, la dictadura, el col d'estat. I aquesta gent, uns realment estaven fent-ho, jo tinc proves, altres no, però entonces el que van fer una sèrie de republicans més radicals o menys, van dir, si damunt tenim la raó democràtica, perquè és una república elegida pel poble, i si damunt d'això les tropes franquistes van assassinant a mansalva, doncs nosaltres també tenim la legalitat moral, per almenys, d'anar matant a la gent que creguen conveniente. Por eso, en mi opinión, creo que aparecieron los maquis, ¿no? Sí. Porque la realitat és la següent, hi ha que dir les coses com han sigut. Els primers dies de guerra, els anarquistes volgueren fer la revolució antes de guanyar la guerra. I no podia ser. Revolució i guerra no podia ser. Que uns feren la guerra i l'altre la revolució era morir-se. I tingueren que esperar a que entrara Negrín com a jefe del govern, i això n'hi havia 4 ministres anarquistes en el govern de Largo Caballero. I ells no volien govern ni res, però volgueren ministres. I el 1 de novembre del 36, Largo Caballero va militaritzar a tot el món. I el que no volguera militaritzar-se, pa a casa. I els de menys de 18 anys podien anar-se'n a casa si volien. Del batalló, que ja passàvem a ser batalló, la columna Pablo Iglesias, l'únic de menys de 18 anys va ser jo el que es quedà. pues tal vez mi padre también. I ahí, pues, vingué lo de Barcelona, i quan vingué lo de Barcelona, Negrín digué, bueno, així ja s'ha acabat. El que no vulgui anar al frente, que es quede en casa, però que doni les armes. I això de matar gent ja s'acaba també. Així és que durarà 8 mesos, perquè és a 8 mesos que entrà Negrín en el govern. Així és que a 8 mesos acabaren això de portar al Saler, o de matar pa que sí, pa callar, això s'acaba a 6 mesos. Mentiment és que el franquisme, mentiment és que Franco, que va ser 39 anys, estigué matant. Jo volia una... Lo de quinta columnista. Sí, jo volia... Ara que clarifiqui una mica. Lo de quinta columnista que ha preguntat així el company. Clar, aquestes persones estaven organitzant-se, eren persones molt marcades de conservadors, de dretes, de defensar
el patrimoni, el que ells sempre havien sigut. I saben tots que estan organitzant-se, que estan replegant diners, que es van enviar a Franco, que estan treballant, socavant un poc la república, en cada poble, en cada capital. I això, crec que va ser Hemingway, en un moment que està escrivint, quan no sé, venien 4, exactament, a l'Aes, venien 4 columnes de Navarra i de Burgos, que portava el general Mola, que era franquista, 4 columnes a rodejar Madrid i apoderar-se. I n'hi ha una 5a columna, i és quan Hemingway diu: no, és que no n'hi ha 4 columnes que venen carreteres cara a Madrid, que porta molt, no? És que dins n'hi ha una 5a columna que està trencant un poc Madrid, està socavant, estan treballant a favor de Franco. I d'ahir ve lo de 5a columnista, no? Per la pregunta teva. Que en cada poble hi havia 5a columnistes que estaven treballant. I això és l'aclaració que té cada xiquets que tu. Però també és un error... Una anècdota i una pregunta, rapidíssima. En Benifaió, per exemple, agafem a un feixista, i això està documentat perquè ho he llegit recentment, i bueno, la seva dona diu, bueno, però per què agafen a meu home? Si meu home no ha fet res, i l'únic que havia fet és la pregunta. El dia abans de l'alçament nacional estava netejant-se la pistola en sa casa, era l'únic que havia fet. El dia abans de l'alçament nacional, la qual cosa dic, la pregunta és això. Realment, tot això ja se sabia i aquesta 5a columna ja portava temps organitzada o organitzada. Jo vos conté un cas concret d'Alcàsser, que jo l'he entrat. Jo no tenia dades per escrit de que havia organització, abans inclusiu del cop d'estat del 17 o el 18 de juliol del 36, jo no tinc dades, sempre són suposicions. Però un dia, veient com hi ha una persona, hi ha un mestre d'Alcàsser que quan s'acaba la guerra, el franquisme, Franco diu: tots els mestres republicans al carrer. I tots tenen que passar per un procés de depuració per poder reingressar en l'ensenyança. I aquest procés de depuració ens dona dades precioses. I resulta que un arxiu en què estan tots els funcionaris empleats de l'administració, tant municipals, civils com militars, està en Alcalá de Henares. Un dia jo en Alcalá de Henares, treballant buscant gent d'Alcàsser, m'entropesse en una persona que era molt de dretes, molt conservador, que va ser ja en Franco el responsable d'informació de la Falange i de depuració de la Falange, un dels que més acusa els republicans, i Franco ne mata en Alcàsser a molta gent, en la que diu: abans de guerra estàvem organitzant-se, el president era fulano de tal, per a crear un cop d'estat. Ho dic ja, en el mes de febrer, quan ve les eleccions de febrer, ja es comencen a treballar. I hi ha persones civils d'Alcàsser, no militars, que estan organitzant. I això ho diuen per escrit, i tinc la fotocòpia, confirmant el que tu dius. L'error més gran que hi ha encara avui en dia és de creure's que és Franco el que al començar la guerra. Això és la mentida més gran que existia a la Terra. El verdader que al començar la guerra d'Espanya va ser el general Sanjurjo. Però resulta que Hitler no ho sabia, però hi havia un almirante alemany, l'almirante Canaris, que no podia tragar a Hitler, perquè Hitler verdaderament no era alemany, era un cabo de l'exèrcit austriaco. ¿Y dónde metemos a el Primo de Rivera? O sea, si Sanjurjo fue el que creó el asalto a la República, a Primo de Rivera, ¿dónde lo dejamos? Que el José Antonio, sí. El José Antonio estaba en la cárcel, per asesino, per lladre y per todo lo que dominaba. Era el que la dictadura antes de Franco y el que derrotó pero ese era el general. El general. El general Primo de Rivera estaba en el extranjero. Sanjurjo, Quan s'acabà. Sanjurjo, el primer cop d'estat que fa és el 32. Li condonen la vida, perquè és jutjat, en fi, i és exiliat. I des de l'exili munta el cop d'estat que donaria lloc a la Guerra Civil, a la Guerra d'Espanya. És possible que us diguen jo? Sanjurjo li fallà i el condenaren a mort.
en l'any 32. El condonaren. El que tenia que haver fet Azaña, que era ministre de la guerra, és haver fet el que feu Alfonso XIII en els capitans de Jaca, Fermín Galán i Ángel García Hernández. I en vez d'això, el condemnen a mort, li lleven la pena de mort, el deixen 30 anys, el posen en llibertat i en vez d'enviar-lo a Batagull i a Cisneros, l'envien a Lisboa. I en Lisboa, el president de la República, el general Salazar, era més fascista que ell encara, i aquell l'ajudava en tot. I és quan, en octubre del 35, hi hagué el que passà en el comitè de Locarno i tenia que estar Hitler esperant-se en la porta en Londres. I és quan Sanjurjo li demanà l'avió a Salazar i se n'anà a Londres i s'entrevistà amb Hitler. I li demanà armes i municions a Hitler. I li les va vendre a crèdit. Poquet de temps després, la República Espanyola compra armes i municions a França i paga en seguida les armes i tot. Però França no envia les armes. I quan m'emprengué a enviar-li armes a Lisboa, Hitler, anà a Sanjurjo, que no tenia confiança, perquè en el 32, com diu vostè, li demanà ajuda a Franco i Franco es negà i considerava Franco com a traïdor i com un traïdor. I entonces, en vez d'agarrar a Franco, agarrar a Mola. I quan ja tenia les armes i tot això, és quan li digué a Mola, que estava de guarnició en Burgos, li digué de començar ja la guerra. I és quan Mola, al començar a fer-se tot això, i el 17 de julio del 36 ja no li quedava només que el general, el jefe de la guarnició de Burgos, que era Batet. Li quedava només que ell. Com que anava i demanava a Batet si volia passar-se en ells, Batet va dir no, jo donar la paraula a la república i jo me quedé republicà. I anar Mola i el matar. I en seguida enviar un telegrama a Sanjurjo dient-li ja està la plaça lliure, perquè era ell l'amo ja d'ahir. I és quan ell tirà les forces cap a Madrid. I al mateix temps, Sanjurjo tenia que agarrar l'avió de Lisboa per passar-se a Burgos. I és quan entre els agents de Franco i els de Canarís assassinaren a Sanjurjo i digueren que era un accident d'avió, però no era un accident d'avió. Franco, en ajuda de l'exèrcit italià, de l'alemà Barco i tot això, pogué entrar en Espanya, desembarcar en les tropes d'Àfrica, desembarcar en Espanya. I Queipo de Llano, que havia sigut tota la vida republicà, enemic número 1 d'Alfonso XIII, se presenta en Sevilla com a republicà i l'agarren en Sevilla com a republicà. Però una vegada es feu en la plaça de Sevilla, m'envengué a fusilar a dreta i izquierda i es feu l'amo. I és quan Franco pogué passar. Però Franco tingué que quedar-se en l'estat major en Cáceres, perquè mentimentes estava Emilio Mola en Burgos, Franco no podia anar, perquè se l'havia encarregat a Franco. I és quan entre els agents de Canarís i els de Franco, el primer dia que li s'antoixà agarrar l'avió per anar-se'n, crec que de Burgos a León, tingué també un accident d'avió Mola, i va morir Mola. I és quan Franco se n'anà de Cáceres a Burgos i se declarà el caudillo d'Espanya. Però si la república... O Canarís era realment el cap dels serveis secrets alemans. És que de cara a la general. Però si és que en octubre, un mes d'això, a final de l'any passat, trobaren els arxius de Canarís. S'han trobat els arxius. Però encara no els havien trobat i han desaparegut.
per què desapareixen aquests arxius? Desapareixen no, l'únic part és que no interessa Claro, no interessa perquè no a soles estava Alemanya i Itàlia contra la República, sinó que estava tots els països capitalistes. Perquè si Hitler i Mussolini li clavaren l'estoc a la República, el comitè de no intervenció, que eren els estats capitalistes, li clavaren la puntilla. Si no, la República no mor conforme va morir. La República mor en certa manera, i això és que els Victòria ho saben millor que jo, la República mor en certa manera perquè en el moment en què es troba, a tota Europa, a la resta d'Europa, li interessava saber què anava a passar. Li interessava saber què anava a passar. Espanya va ser en aquest moment el coniller d'Índies a veure què passava. I així hem anat. No, el que passa és una cosa, és que quan a les eleccions del 7 de febrer, la República del 31, la Segona República Espanyola, es deia la República de Trabajadores. I això va ser un cuento, perquè els treballadors recibiren encara menys que antes. I això ja no era República. I en el 7 de febrer del 36, quan guanyà el Frente Popular, pues entonces al començaren a dir, ara sí, ara el que de la República no dona als obrers, anem a donar-ho nosaltres. I entonces és quan Inglaterra, que no podia tragar ninguna república en Espanya, per el penyón de Gibraltar, anar i agarrar França i entre els dos formaren el comitè de no intervenció, que el comitè va servir per matar a la República. Un moment, una qüestió d'ordre. Resulta que així mitja horeta nosaltres se n'anem a Alacant, ens esperen en Oriola i després se n'anem a Albatera, que tenim 2 dies de batalla en ell, enguany farà 91, i clar, i volíem moure a les 5:30, no, doncs s'ha matat. Per tant, queda mitja horeta. Jo, a part que tu agarres la paraula, proposaria, que això pot agradar-te molt, com els agarren en Alacant, bloquejats, i després com passen a Albatera i què passa en el camp de concentració de los Almendros i d'Albatera, i així fa una referència més o menys de la seva vida. Padre también me lo contó. Padre me lo contó porque también estuvo en el campo de concentración de Gibraltar. Estuvo haciendo todas las baterías de Gibraltar y estuvo 7 años en el campo de concentración. Continúe usted. Pues contenos què passava en el port d'Alacant. En el port d'Alacant passà que nosaltres, mon pare, vaig a plegar i allí, justetet on entràvem nosaltres, trobàrem a 2 alcàsers. Peret, Miguel Peret i Salvador el Riquito. D'Almussafes i Benifaió? Ahí, por ahí. No recordes? Segurament n'hi hauríem, perquè no, d'això no recordo, perquè estaven tots pagadins. Es posible, fíjese usted, de Benifaió sí, el tío Paco el Negre, ese estuvo con mi padre. Resulta que cuando nosotros, porque somos andaluces, cuando llegamos a Benifaió, hace muchos años, unos 46 años aproximadamente, que llevamos, mi familia y yo llevamos en Benifaió y en Almussafes, pues resulta de que se encontraron 2 personas, íbamos a coger naranjas y se encontraron el tío Paco el Negre y mi padre, y resulta de que todavía se reconocieron. Y el tío Paco el Negre era el cabo de cuadrilla de la naranja. Y hablando de todo eso, pues estuvimos en el mismo sitio, 7 años estuvimos en el campo de trabajadores, en el batallón de trabajadores que se llamaba. És que Albatera és que està arriba d'Alicante. Quan tanquen, bloquegen, al contrari, quan bloquegen Alacant, passen a un camp de concentració xocotet que havia de los Almendros, perquè era de relers, que havia al costat allí del mateix Alacant. Però després ja els republicans tenien un camp de concentració precisament pels conservadors i gent en Albatera, ja existia. Quinta columnistes, no? I el que fa Franco és assumir aquest camp i la volia, però que compte, estem parlant d'Albatera. Alacant, el port. Jo, amb mon pare, plegàrem al port d'Alicant el 29, a poqueta nit. I al l'endemà, dia 30, perquè a les 11 vaig veure entrar el cònsul francès, el cònsul anglès
i per fer-nos tragar la píldora que anava a ser molt amarga, agarraren un metge. I quin metge? El doctor Juan Alexander Peset, d'ací de València. I feren entrar, perquè on estava jo, hi havia un xicotet port per entrar els barcos xicotets, perquè els grossos es quedaven almenys a 200 metres per a dins del mar. I hi havia almacens on guardaven el que tenien que enviar i on guardaven el que recibien. I per ahí és on estava tot el personal, n'hi havia almenys, ahí estaven quasi els 20.000, perquè resulta que hi havia 2.000 dones, 1.000 xiquets i 17.000 homes. I de 17.000 homes n'hi havia 12.000 en armes. I aplega estos dos i el doctor Peset i apugen en el barco. Apugen al barco i el que se dirigeix a nosaltres és el cònsul francès. I ens diu, no us alboroteu, quedeu-se tranquil·lets, el port d'Alicant ve de declarar-se zona internacional i els nacionalistes no entraran. Nosaltres, el Peret va fer lentejas bullides, però després del dinar jo dic, jo no em fio d'estos, així hi ha alguna que no va. Com que me n'he enterpat al poble, per Alicant, per enterar-me el clar que hi havia ahir, perquè me sentava mal això. I en això veig, en una placeta, enfront, en una casa, hi havia 3 xiques jovens i 3 xicons i volien plantar una bandera la bandera fascista. I n'hi havia un capità de guàrdies altos que estava dient, no poseu la bandera. I jo al veure això m'acosta al capità i ensenya el llibret de les brigades internacionals, diu, vol un col de mà, capità? I el capità diu, no t'apures. Diu, veuràs. Trau la pistola i diu, o baixeu la bandera o us baixa tots. En un, no vull tancar d'ulls, desaparegué la bandera i tots ells. Estem un rato parlant del capità. I el remat diu, me'n vaig a veure si ajunta la meva companyia. I jo dic, doncs jo vaig anar a veure què és el que s'ha passat en el port. I a la que tire a entrar al passeo que allarga el port, veig que està però plenet de dones, no podia passar jo quasi. Dic, me cago en la mare, això què és? Com que mire i veig entrar un camió amb xiques jovens i xicons i la bandera fascista. Dic, ui, així hi ha alguna que no va, com que mal educat, pot ser que me digueren això, però jo vaig tenir que espentejar les dones per anar al port a veure el que es passava. I el port estava ja cercat així de soldats de Franco, que en quant tiraven les ametralladores a l'àvia, o una bomba de mà, per dir, així estem nosaltres, així no podreu passar. Vaig tenir que pelear-me amb ells per entrar en el port perquè estava mon pare. Com que entro en el port i me veig a l'exèrcit italià sense armes, però l'exèrcit italià hi estava dient als espanyols, diu, veneu-nos tot el que tingueu de valor perquè els espanyols vos el fustaran. Va ser així, I en això sent que una banda tocava el Carrer al Sol i n'hi havia una altra banda que tocava l'himne monàrquic. Dic, ui, així va mal, això què és? I en això m'emprenen els que tenien armes, volien defendre, volien morir tirant, matant, però quan hi havia 2.000 dones i 1.000 xiquets, digueren no, val més no tirar, sinó... Així és que alguns tiraven les armes al mar, però altres es pegaven un tir. I justet davant on estava jo, a uns 8, com d'ací allà, taulera al mur, hi havia 3 files de sacs de lentejes. I dalt de la tercera fila hi havia una dona encinta ja i tenia el cap per a l'est i els peus per a l'oest. I en això veig que un home s'assenta justetet a la plom del cap de la dona, s'assenta, colga un espillet i per moviments jo veia que s'afitava.
La dona es veu que estava cansada de mirar al cel i veure que no caia res i es posa a mirar com s'afectava l'home. Jo vaig veure que deixa alguna i agarra una toalla i es frega la cara. Però després no vaig veure on estava, no podia veure la navaja. I es veu que el que agarrava és la navaja a afectar-se. I jo el gesto el vaig veure, però jo no sabia que s'havia degollat. I resulta que s'havia degollat la dona aquella, al veure sí del sang, que ella sí estava a 50 centímetres d'ell. Mireu el xillit que pega aquesta pobra dona, de quina forma tingui que xillar que dona llum. Dona llum, clar, quan hi havia 2.000 dones, a que anava jo que no tenia 20 anys i cara, posar-me en camisa d'11 bares. Però m'he pegat per quedar-me plantat i vaig a veure els criminals de la intervenció fins on apleguen. Volia saber qui anava a entrar per la dona. Pues nada menos que una ambulància de l'exèrcit italià, de la divisió Littorio. Dic, la no intervenció tenia que ser per fer això. I d'ahir, pues ja, al començar a traure-nos i enviar-nos al camp de los almendros. Però eren tants que el dia 30 pararen. I al l'endemà 31 és que hi havia allà, els enviaren a Albatera. Però mentre aquesta nit vingueren on estava mon pare, els dos amics d'Alcàsser i jo, vingué el comissari de policia de Torrent, el seu secretari i l'ordenança. L'ordenança era motorista i ell portava tot l'equip en cuero. Al l'endemà, quan ens toca eixir a nosaltres, li lleven la jaqueta, li lleven el pantaló, li lleven els sabates i les botes i el pobre el deixen en camiseta, en calzoncillos i descalç. I mos tiren al camp de los almendros. Al camp de los almendros, com vos ho va dir ja, jovenet com era, i vosaltres que sou joves, heu de comprendre això també, doncs jo vaig dormir com si hagués estat en casa. Em vaig a dormir. I al l'endemà matí me desperta i veig que tot el tendret dels armelers havia desaparegut. I em posa a fregar-me els ulls i mon pare diu, però te fan mal els ulls? Dic, no, però jo crec que m'ha quedat cego. Mon pare diu, t'has quedat cego? Per què? Dic, perquè ahir això tot estava tendret. Dic, ja està sec. Dic, on ha passat? Diu, pobre José. Si saberes que així n'hi ha mils d'homes que no han menjat fa més d'una setmana. I són ells que s'han menjat això. Per això, quan ens enviaren al camp d'Albatera, al poquet de temps allí ens donaven només que 2 sardines i mig a l'oli i un xurco per 4. Això cada 24 hores. Al poc de temps me'n prengueren a morir de fam, d'estrenyiment, que el primer que va morir estava en el grup 21 i en el 20. I allò era per morir de sentir xillar el pobre home. I nosaltres no podíem dormir de sentir-lo xillar i per callar a les 2 del matí parar. I nosaltres pensàvem que és que s'havia cansat i el pobre és que havia mort. I moria de xoc, després de fusilar i tot això. Una mala. El retorn vingué a robar-nos, perquè això... I vingué un diumenge i segons la història cristiana Déu va fer el diumenge per descansar. Doncs el trasto vingué a furtar-nos el diumenge. Déu va fer els mandaments. El 6 diu no hurtar ni deixar bienes ajenos, però ell ens ho furta tot. I després també diu, el 7 diu no mentir ni levantar falsos testimonios. I al dia següent, en la hoja oficial del lunes d'Alicant, el dilluns, vaig posar un artícul dient que els presos rossos del camp d'Albatera havien fet un regal a l'Església Catòlica d'Albatera per un valor de 3 milions de pessetes. Així que ell mateix va declarar que en un esprà, un diumenge, furtar més ell que els 7 milions de pesos en un any. Però, espereu, no és que nosaltres no caiguem ahí, és que quan va desfer
hi hagueren tants crímens perquè fusilar i tot, i tants morts allí, de fam i tot això, que fixeu-vos, el que ha passat, que Franco va fer desaparèixer aquest camp. I mos envià a Portaceli. I apleguem a Portaceli i veiem el retorn de Portaceli. Deixa'm en recordo el nom, Francisco Tusson, perquè vaig a passar 5 mesos allà en Portaceli. I ell estava en 2 panerots, una dreta i l'altra esquerra, cuidem les butxaques. Mos passà, com diu el cuento, de molinero cambiaràs, però de ladrón no escaparàs. Nosaltres del retorn canviàrem, però de lladres no s'escapàrem. I hasta que mos enviaren. D'ahir m'enviaren a la cárcel Modelo. De la cárcel Modelo m'enviaren a treballar, volien que anar a treballar al canal de 2 Hermanas, però em vaig quedar en Aranjuez i d'allí me lliberaren. Al poquet de temps d'estar en llibertat, me demanaren, el Partit Comunista clandestí, me demanà d'organitzar altra vegada les Joventuts Socialistes Unificades d'Alcàsser. Ho vaig fer. D'ahir me van elegir secretari general, però clandestinament, perquè estaven en el franquisme, era en el 43. I en el 44 vaig fer partida del comitè de Catarroja, comitè comarcal de Catarroja. I nosaltres actuàvem en l'agrupació guerrillera de Levante. Els meus 2 amics de Silla, José Benedito Clement i a José Arevalo Gil, i un germà de Benedito de Catarroja, es detingueren el 16 de febrer del 47, el 16 de març, i es fusilaren el 16 d'abril del 47. I ell li va dir a la dona, dir-li a Henri, perquè era el meu nom de guerra, que continue, que jo no l'he denunciat. I jo vaig continuar, però ell no m'ha denunciat, però en Silla hi hagueren alguns malhechors que m'emprenien a dir, fusilen els de Silla i per què no l'Alcàsser. I m'avisaren que anaven a detindre'm i és quan vaig fugir. I des d'agost, el 12 d'agost, que vaig poder passar a França, fins avui en França estic. Com podeu comprovar, és una font de saviesa i de memòria. Anem a veure si ara, per a fer la comenda de l'actes, teniu alguna curiositat, alguna pregunta que fer, perquè si no, sols inquietar. A mi m'agradaria que alguns dels que tenim així, més jóvens, que s'atreviren a fer alguna pregunta, si tenen. No teniu interès. Donde la batalla del Ebro fue... La batalla del Ebro fue durante ese tiempo, ¿no? Pregunta si la batalla de l'Ebre va ser durant aquest temps que he estat parlant ara vostè. La batalla de l'Ebre, sí. La batalla de l'Ebre va ser del 25 de julio hasta el final. Sí. La batalla va durar poc, perquè resulta que la batalla de l'Ebre va ser una cosa tremenda, que no se ho esperava ningú, ni siquiera Hitler. Hitler va prendre por perquè ja tenia ell calculat que en setembre del 39 tenia que declarar la Segona Guerra Mundial. I va prendre por. I és quan anava a demanar al jefe de l'estat francès, Eduard Daladier, i al jefe de l'estat anglès, Neville Chamberlain, es demanà d'obligar a Negrín, jefe del govern de la República, de tirar les brigades internacionals fora. I totes les armes, hi havia camions, metralladores i canons a l'altre costat de la frontera, preparats per entrar, per continuar això. I és quan Inglaterra envia agentes a impedir que les armes passaren als republicans. I al mateix temps, la Unió Soviètica havia enviat armes pesades que s'havien debarcat en el port de Bordeus i altres en el port de Marsella.
i anar el jefe del govern francès i va prohibir de que isqueren aquestes armes de Bordeaux i les de Marsella. I al faltar armes i tot això, en una contraofensiva, com ells tenien tanques, com ells tenien avions, perquè Hitler estava provant totes les armes que podia, per veure si eren bones. Perquè Guernica va ser per això. Guernica no hi havia res de militar, però Hitler volgué provar a veure en un bombardeig què és el que passaria en un poble. I va agarrar Guernica com havia pogut agarrar Musafe. Però a ell li pega a Guernica, doncs a Guernica. I anaven a Guernica i van fer el desastre que van fer. Però si no, no... I el comitè de no intervenció que va obligar això. Per això és que eren els brigadistes. Ens tiraven fora. Vaig a fer jo l'última pregunta. Volies parlar? Sí. Parla. M'he perdut 10 minuts llargs de la intervenció de vostè. I no sé si ha parlat de com s'incorpora vostè a les forces internacionals. Sí, ho haurà comentat, disculpeu. Ja miraré el vídeo, disculpeu. Jo l'última pregunta que volia fer-li... Jo una altra, que això també es pot agradar. Te vas dir, conta lo del doctor Pesé, que disfruten la polígraf. El retorn, quan vendrà a furtar-nos... En Albatera? En Albatera, el segon diumenge, el primer diumenge, vaig a dir, estava a punt de fer, el primer diumenge vingué Jiménez Caballero, un dels jefes de la falange, pujant un banquet i estàvem tots davant, ens posàvem tots davant, diu, veu, conforme esteu tots davant de mi, diu, si jo volguera en una metralladora, vos matava tots i no me passava res. Diu, però no, nosaltres no és això el que busquem. El que busquem nosaltres són els comunistes i els comissaris. Se la rea. Però és que al costat d'ell estava un teniente, el teniente Merinos, ese no me s'anaria en la vida, el teniente Merinos, que perteneixia al batalló Sant Quintín de Pamplona, que era el que ens guardava en el camp, i això no li caigué a ell. Això s'ho va guardar 4 dies, 3-4 dies després d'anar-se'n el Jiménez Caballero, va i es posa una metralladora, que no tenia el per què. El que va posar-se una metralladora que està guardant a nosaltres. I va i tirar, i en matar almenys 15. Ne moriren, ne matar. I va dir que li se n'havia anat el dit. Ja t'has tu deixant el dit, però tu que tens que voler anar a posar-te una metralladora? Ell és que volgué matar. Digue, aquell pot tots, doncs jo alguns i no em passarà res. I no li passarà res. I matava almenys 15. El doctor... El doctor... És que potser la gent no sap. La gent no sap qui és Purretunes. La gent no sap qui és el doctor Peset Aleixandre. El doctor Peset Aleixandre era metge, catedràtic, i va ser rector de la Universitat de València, però en un moment determinat la República el reclama, sabien que era una persona progressista, humanística, i el reclama i el que fa és que se presenta per eleccions per a ser diputat i té que soslaiar el tema professional de la universitat i deixa el càrrec de rector i se'n va i se fa diputat. I ja és la història per damunt de qui era el doctor. Vingué la democràcia i en València hi ha un hospital que tingueren la consideració de fer l'hospital doctor Peset Aleixandre en homenatge. Per què? Perquè vingué Franco, ell no havia mort, inclusive salva alguna església en València de cremar-se entre ells la catedral de València, que tots la conegueu, ell se fica al front, salva molta gent, però clar, com era una persona tan marcat, que havia sigut amb molta responsabilitat, això Franco no ho podia permetir i al final el fusilen. El fusilen en l'any 41, 42, no recordo ara bé. Després de 2 o 3 anys de recursos i no recursos, el fusilen en Paterna. I és el doctor Peset, i que conta el que passava perquè és que estava ell davant. Pues, quan el retor li va fer buidar les butxaques, a mi el retor me lleva la pluma estilogràfica. Però a ell li fa buidar les butxaques i li deixa la pluma estilogràfica. I passen, perquè entrar en companyia del criminal teniente Merinos i darrere anaven 4 soldats en una manta.
un soldat a cada cantó de manta i mos ho feia cuidar tot dins de la manta. I passen i li deixen la pluma estilogràfica. I darrere passa el sargento, que jo va estar veteranoc, perquè agarrava les meles, les tirava, i quan hi havia, que ne morien un muntó de fam, anaven a replegar les ameles i quan replegava en un tronc, pues pegava a cada troncar i aquells pobres preferien recibir una tronca que deixar les ameles per terra. I aplega este sargento i s'acosta. I quan no va saber dir estilográfica, li diu, esto, traguem-li la estilográfica, no es para un alfabeto, no sabe ni siquiera dir analfabeto. Diu, esto no es para un alfabeto como tú. Al doctor Pesca. Sí, estava Bé, jo per acabar vaig a formular una pregunta que m'interessa molt que la conteste, perquè ell estigui tancat en la presó modern, estigui condenat a 30 anys, però a mi m'agradaria saber vostè per què l'ha posat. Quins motius tenia per posar-lo? No tenia ningú motiu. Expliquem-ho. No tenia ningú motiu i la prova que van ser molt idiotes, molt imbècils. Perquè si havien dit que era voluntari, havien dit la veritat. Si havien dit que jo havia pertenescut al comitè revolucionari d'Alcàsser, quan encara me faltaven 14 dies per tindre 7 anys, havien tingut raó. Però m'acusen d'haver cremat l'Iglésia, i l'Iglésia no es crema. I ahir havia estat de secretari el que era l'alcalde fascista del poble, Amalio. El que era alcalde, i jo li vaig dir al Xuche, quan vingué i me diu això, dic, vostè vaig que el que és alcalde avui el dia estava de secretari en el muntó. Dic, vaig i pregunta-li si ell s'havia pegat a foc a l'Iglésia, i això no és què. Després n'hi ha un altre que m'acusa d'haver agarrat una casa, el 1 de mayo, una casa per assalto. I aquesta casa resulta que l'amo li dona les claus a l'alcalde del poble, Arturo Abella. Però el cas no és això. El cas que jo l'1 de mayo no podia estar en el Càcer, estava en Palma, Mallorca. I com jo no era el Capitán Maravilla, que podia volar en una capa, pues me quedé en Palma, Mallorca, i vaig a plegar al poble el 14 de mayo. Així és que això tampoc pugui quedar. Digueren, però barbaritat. N'hi hagué un que digué que li havia furtat la bicicleta a ell i resulta que la bicicleta la donà a mans de l'aguacil, el tio Meta. I al Xucho li vaig dir jo, quan em digué, és que vostè ha furtat una bicicleta. Dic, mira, vaig a ser en el Càcer, era en el 41, estava en la casa del Modelo. Dic, vaig a buscar el Càcer i pregunta-li a l'aguacil que hi ha avui en dia, el tio Meta, si no és a ell que li donaren això. Però igual més acusar-me a mi que no a ell que és fascista, i això tampoc és que diguem barbaritat. I me condenaren, en fi, me condenaren a 30 anys. Tenia, antes de ser xurgat, ja tenia pena de mort. Però com Franco m'havia fusilat el 18 d'enero de 1939 en Castelló de la Plana, pues si me tornava a fusilar, anava a quedar com en Bustelo. Y para no tornarme a fusilar, me condenaron. Es curioso, fíjese usted, resulta de que a mis abuelos sí que llegó a fusilarlos. Y a un montón de primos, hermanos míos, también. Y yo me alegro muchísimo de verle con vida y en perfecto estado de salud. Pero lo que pasa también es que no la fusilar porque Franco no sabía si mon pare era espanyol o francès. Era espanyol nascut en Marsella i en les brigades internacionals. I després de la guerra del 39 s'ha quedat en mon pare i sé què és. L'han ficat en la regular espanyola però després en les internacionals. I ha nascut en Marsella. És francès, espanyol, xino o no. I ja no sabia. I és per això, crec que l'ha més salvat això, que no sabia i no anava a fusilar un francès després de la guerra. No, ell lo que volgué, diguem que m'havia fusilat, volgué fer creure que el barco que ens portà, que va ser una traïció de la no intervenció, el barco que ens portà de València a Barcelona en la nit del 17 al 18 d'enero del 39 i justetet Castelló de Tarragona venia de caure el 13,
Així és que passaren entre Palma, Mallorca, Castelló de la Plana i Tarragona. No, però jo I això no va... després, quan És que no tornaves. és això la gent, perquè si fos només que Franco que no vol això, però a nosaltres, és que cada any de 129, quan aplegàvem a França, mos feien la canalla més gran que n'hi ha, a tal punt que avui en França vull jo aclarir-ho això des del 47 que aplegui a França, ja fa 63 anys, farà ara. Pues no volen parlar de la 129 brigada, de la canalla que ens feien ells també. No va ser Franco de soles, sinó en França també. Bueno, són les 5:15. Sabeu que se'n van cap a Alacant perquè tenen